Té grunyido aquest Ratata? No té grunyido. L'única solució, adeu Ratata, o sigui... L'únic que puc fer és això. I com pots fallar un làtigo, tio? Aneu-se'n a cagar. Aneu-se'n a cagar. Aquí perdo tot, ja està. Bueno, no, tinc ganes de jugar més, Vull dir, per avui l'acabem aquí. I demà plantegem les coses diferents. Tia, amb l'Onix m'hagués anat molt bé obrir amb... Bueno, ens mantenim amb el que hem dit. Com pot ser que sigui més ràpid? Com pot ser que el puto Onix i una serp de pedres sigui més ràpid que en Medal, tio? Hòstia puta, nivell 19, és que m'està follant pels nivells. Que me'ls mata tots, Perdo el loque. Uf, l'Electabuzz ja no és tan de broma. Vale. Què hem de fer aquí? Vull matar en Wingull perquè no sé si pot tenir bola elèctrica. Soc super burro. Soc super burro. Soc hiper burro. Burro. Jo crec que un altre tornado me l'aguanta, De 94 a 48, quan 48, 58, 68, 78, 88... Són 46, m'hauria de quedar 2 PS, Amb aquest tornado m'hauria de quedar 2 PS. Cop crític. Vella, no! És que no tinc cap més opció. Però això és un bug, Això és un bug heavy. És un error, no em podria atacar amb última baza. No em podria atacar amb última baza. Ho has fet bé, tio, ho has fet gran, molt bé. No estarà ni un cop confós? Ja has sortit de la confusió, fill de puta. Saps? Vull dir, bastant guai. Però en el competitiu, tio, no sé què va passar, que va quedar un desastre. Vale. Que no et mati. Vida 0! Perdo una vida, s'acaba el loque. No diré que era per donar-hi emoció, però emoció n'hem donat. La mare que me'n va parir. I trec en Grim, no sé per què tret en Grim, si en Grim no té defensa, tio. Cop crític, s'ha de dir, també,